Avui a Aula LH parlarem del 50 aniversari de l'Escola Frederic Mistral. Parlarem amb professors, alumnes i exalumnes perquè ens expliquin les seves experiències. A la secció d'Aula en Aula assistirem a una sessió d'hàbits saludables a l'Escola Pau Sants. A la secció A Fons coneixerem exalumnes de les primeres promocions de l'Institut de Santa Eulàlia, que han conversat amb alumnes actuals. Estrenarem un nou capítol d'OILH Explorers, en què parlarem de Rossend Arús, en italià. A la secció Aula News parlarem de les obres de la Seu de l'EMCA i del cross de l'Escola Canigó. I per acabar, a la secció A mi m'agrada, tres alumnes de l'Escola Sant Jaime ens recomanaran un cantant i un llibre. Comencem! Benvingudes i benvinguts a Aula LH. A principis dels anys 70, en ple època del baby boom, es van construir a la ciutat un seguit d'escoles per absorbir el gran nombre d'alumnes que hi havia. Ara fa 50 anys es va crear un d'aquests centres, l'Escola Frederic Mistral, al barri de Gran Via Sud. Avui volem conèixer la història d'aquest centre i sabem com celebraran el 50 aniversari. I per això tenim amb nosaltres el Juanjo Martínez, que és el director i també exalumne del centre, a la Imma Pujador, que és secretària i també exalumne, a l'Araceli Gómez, que va ser molts anys conserge i que ara està jubilada, i al José María Jiménez, que és exdirector i ha jubilat també d'aquesta escola. Moltes gràcies als quatre per venir. Avui tenim la història viva del centre, en aquest plató. Em sembla que no m'havia passat mai que tingués tanta gent que pogués explicar coses des del principi de l'escola. Si de cas comencem una mica ubicant el centre actualment. Juanjo, explica'ns on està i com és el Frederic Mistral. Doncs, bueno, per ubicar el Frederic Mistral, primer explicar com vaig arribar jo al Frederic Mistral. La cosa va començar que el meu pare treballava amb el seu camió i en aquella època, amb el baby boom, com has explicat, van començar a construir-se escoles i llavors el Frederic Mistral estava a prop de casa i el meu pare li va dir a la meva mare: estan fent una escola que té un pati molt gran, i llavors per aquesta raó és per la qual jo estic al Frederic Mistral. Vaig estudiar i després de 30 i pico anys doncs he tornat, primer com a mestre i ara com a director. L'Escola Frederic Mistral està al barri de Gran Via Sud. Gran Via Sud, sí, però és tocant Barcelona, o sigui que està molt a prop. Llavors hi ha alumnat tant de l'Hospitalet com de Barcelona. I és un centre que es va construir amb aquest pla d'urgència, que feien falta moltes escoles, no? Sí, es van construir 12 idèntiques. L'edifici era idèntic per el Baix Llobregat i per Hospitalet. Que quan entres a una i a l'altra tens com un déjà vu, com de dir, correcte, ui, jo aquí ja he estat, no? Sí, quan entren persones que venen a ajudar a l'escola, doncs, de diferents entitats, i han estudiat en escoles iguals que la nostra, doncs, clar, diuen, ara aquí a l'esquerra està sí, això, ara aquí a la dreta tothom, l'esquema tothom el té clar perquè és el mateix. I a més, un disseny molt encertat. És una escola com molt lluminosa. Molt. Teniu dues línies, no? Sí. Tenim des de P3 fins a 6è, dues línies, i el curs passat d'aquest curs hem fet una innovació que P3, en comptes d'estar separats, els tenim junts en una aula molt gran. L'aula que fa molts anys era el laboratori, que és el doble de gran, doncs allà els tenim els de P3 tots junts i la veritat és que l'experiència ens està agradant molt. I ja la resta sí que estan separats, i tenim al cap projectes per fer renovar canvis a l'escola a nivell d'estructura, a veure si tenim això després, sort. Vale? D'això parlem després. Ah, d'acord, d'acord. Quants alumnes llavors teniu, més o menys? Doncs ara estem per 380 molts, quan s'havia 390. Això és important perquè ara quan comencem a parlar de la història us preguntaré que com eren les vostres aules, i per qui no ho sàpiga, jo crec que hi havia una mica més d'alumnes, no? Sí. Explica'm una mica això, ho deixo a qualsevol de vosaltres, no? Perquè tu vas ser exalumne, la Imma es dona el cas que, a més d'exalumne, la teva mare va ser la primera directora de... La primera directora del Frederic Mistral. Sí. Comencem amb tu, Imma. Sí. Com era l'escola en aquests primers moments de l'escola Frederic Mistral? El barri, als 70, tenia, doncs, com has comentat, el baby boom. Aleshores, doncs, molta població de la nostra quinta. I l'escola estava prevista per ser, per el que es deia, la tercera etapa, que era el 7è i el 8è de l'antic EGB. I allà hi havia com uns barracons. Però amb els veïns, amb l'associació de veïns, la meva mare, que era també veïna, doncs van demanar que, sisplau, entrés dintre d'una escola del pla d'emergència per
aconseguir abastir a tota la població que eren del baby boom. I aleshores es va fer l'escola, el Frederic Mistral, a 74. I llavors van començar l'escola des de... Però va ser, ja et dic, com una lluita, sí. Recordo que he sentit molt de temps, que va ser una lluita amb els veïns, que ho demanaven perquè no estava. En principi era només per absorbir els grans. Exacte, i aleshores van posar el que eren els parvulitos, i amb els parvulitos és on el Juanjo va començar la seva perquè història. Perquè tu, Juanjo, ets de la primera promoció del Frederic Mistral, sí, no? Sí, 4 anys, 74, sí. I allà van començar. Bueno, de fet, la Imma ens ha portat documentació, sí. Que aquí està la meva classe, que va ser la classe, la primera, els més petits de l'escola, de la primera promoció. I en aquest document posa tots els noms i aquestes coses? No, posa el curs, sí. I l'any, i llavors, clar, és la meva classe, i és molt, sí. Graciós, doncs, veure que està separat per nens i nenes, bueno, de com es feien les coses. Explica'ns això, com era quins records tens tu dels primers anys, el Frederic Mistral? Bueno, els primers anys és que jo era molt, molt petit, me'n recordo que estàvem a les classes de baix, que ara ja no s'utilitzen perquè no tenen tant de sol, tanta llum, però sí que estàvem allà baix i teníem el pati, com és ara apartat dels grans, i jo recordo l'escola com un lloc entranyable. O sigui, tot el professorat, doncs, amb moltíssimes ganes, molt innovadors amb respecte a les escoles de la zona. El Frederic Mistral estava per davant de tots. I un lloc molt familiar, molt familiar. O sigui, també molt familiar, la meva mare també va estar treballant molts anys de cuinera, i llavors era molt amiga de la seva mare, i l'escola sempre ha estat casa meva. I no sé, i això... Perdona. Sí, no, no. I que quan parlo de l'escola, doncs parlo d'una cosa molt... Jo he estat de mestre molts anys, però al final em vaig decidir a tornar a la meva escola, i aquí estic. Tu, Imma, no ets de la primera promoció, però quasi, però tu amb la primera promoció la teva mare sí que et portava a l'escola i et voltava per allà. Hi havia una persona que era el primer conserge, que era la senyora Alfredo i la senyora Beatriz. Ara actualment a l'escola no hi és la caseta, però els conserges vivien a l'escola, que tenien una caseta, tenien un gos, el Patufet, i se'n feia encàrrec, doncs, de dilluns a diumenge. I bueno, jo recordo la meva mare, una treballadora de fa 50 anys, s'emportava les dues nenes a l'escola, i a la classe de Juanjo, jo no tenia edat per estar matriculada, però allà em deixaven una estona, voltava per allà, després m'agafava el conserge, em donava olives, i anàvem, saps? Era un altre temps, era un altre temps, i funcionava així. El José María va ser el director després de la teva mare, sí. És a dir, des de quan, José María? Des del 78. Des del 78 fins a quin any? Bueno, vaig estar primerament 5 anys, fins al 83. Aquí es vaig cansar perquè les coses no eren com ho som ara. I després, des del 88 aproximadament, fins al 2009, que es va jubilar. Tu sí que has vist tota l'evolució, no? A mi el que m'agradaria que m'expliquéssiu entre vosaltres, perquè l'Araceli va entrar una mica després. Com era l'escola dels primers anys? Això en quant a nombre d'alumnes, en com... les matèries que es donaven, en aquella època no s'estudiava català, per exemple, l'escola va començar abans de la mort de Franco, heu portat alguna cosa, sí. Algun document així, sí. Expliquem entre els tres tot això, bueno, com era aquesta escola? L'escola es va inaugurar oficialment l'any 74, per això que avui, aquest any, celebrem el 50 anys. Jo vaig arribar al 76 i la zona aquella, aquell barri, no tenia res a veure com és actualment. Llavors existien tan sols 5 blocs d'edificis i l'escola. La resta eren descampats, totalment desurbanitzat, inclús molt a prop havia un barri de Xaboles, Campí, que avui és un centre comercial. Sí, el centre de... sí, està on està ara el Gran Via 2, no? Sí, més o menys. Exacte, sí. Això Ikea. És a dir, que allò era, jo què sé, tercer mundista, per dir-ho d'alguna manera. Després sí, s'ha anat renovant tot això i s'ha convertit en el que és ara. El centre comercial, Ikea, la Fira, en fi. Què n'hi havia llavors? Bueno, pues, com he dit, l'escola, érem tan sols 800 alumnes. 800? 800. Abans me'n deies que eren 300 i pico, oi, Juanjo, més ara? Més del doble que no, sí. Passara. Sí. Sí que és cert que llavors havia... fins al 8è. Són dos cursos, sí. Més que no passara, no?
Però sí, sí, més o menys 800, aproximadament una mitja de gairebé 40 per classe, 40 alumnes per aula. Això era un hàndicap, no? I no sé si els professors éreu gent jove, que acabàveu d'arribar a la professió, sí. També hi havia gent de més gran... Sí, sí, en aquella època jo calculo que la mitjana d'edat seria, no arribava a 30 anys. I que éreu gent amb ganes de fer coses, sí, sí, i d'innovar, sí. Com deia el Juanjo. Vam arribar, almenys, era una època totalment diferent, o molt diferent a l'actual, no? Llavors, l'any 76, feia un any que havia mort Franco, llavors hi havia moltes ganes de transformar la societat, com tothom sap, no? I això ho vivien nosaltres també, també volien transformar d'alguna manera l'escola. La Imma té aquest document, no? És un document... Sí. Bueno, una mica singular, precisament, no? Sí. Això, pels joves, això és com ara són els emails, abans s'enviaven telegrames i arribava... Bé perquè segurament hi ha molta gent que no sap ni que existien els telegrames. Sí, sí. Doncs això és un telegrama on el llenguatge inclús, bé, aquest està fet en castellà i la data, interpretem, és del febrer del 76, que coincideix una mica, doncs, que van començar a haver vagues i van començar a haver, doncs, desitjos de canvi. Referent al canvi, jo recordo que m'explicaven que el Frederic Mistral va ser la primera escola que el 8è de gener es van instaurar 2 hores de llengua catalana, 2 hores al llarg de la setmana. Hi havia molts mestres que eren vinguts a Sòria, just a l'inici hi havia molts mestres, hi havia molta població. I van fer aquesta petició i els hi van acceptar. I la llengua catalana, aquelles 2 hores que només tenia el 8è de gener d'aquell any, les feien en castellà. Explicaven en castellà la llengua catalana. I qui feia aquesta...? Un dels mestres. Un mestre que era catalanoparlant i en sabia. Sí, ho van parlar amb el claustre de professors i va ser les primeres coses que van fer. Sí, al principi va ser així. Sí. Després, a partir del 80-82, van arribar professors del llavors Òmnium Cultural. Que s'encarregaven d'impartir aquesta assignatura en català en condicions, vull dir. Araceli, tu entres després, en quin any sí, entres tu? El 97. Ja no és aquesta època, és no. Una altra època, però tu sí. Has vist passar molts nens i molts professors, no? Sí. Explica'm sí, una mica quina és la teva vivència com a conserge de l'escola. Jo he estat molt a gust i jo obria la porta, normalment a cada nen bon dia i per el seu nom al principi i hi havia molta gent jove amb moltes ganes de treballar, feien de tot, ell arreglava el petit manteniment del Josep Maria, ho sabia fet tot i ell m'ha ensenyat moltes coses i érem tant la cuinera com la de la neteja, tots eren i som un equip, jo mai m'he sentit que fossin més o menys, érem un més, tots en l'escola som una pinya i la veritat és que han passat molta gent, al principi hi havia molts pocs emigrants, després som un referent de la societat, que és el que vivim, som al Gran Via a Santa Eulàlia al costat de Barcelona i allà, no sé, jo m'estimo molt els nens i per mi sí que ha sigut la segona meva casa i la meva família, i m'he sentit molt estimada i estimat moltíssim. No sé si això me toca o no em toca, això és l'escola i anem tots a fer-la perquè sigui millor. Te'n saps els noms? Tu creus que te'n saps els noms de tots els nens? No, ara no. Ara no, però abans sí. Jo recordo que deia bon dia Jordi o bon dia Pep o bon dia Pau i me deia el Josep Maria, tanca ja, i deia, falten 3. Sí, sí, això és veritat. No sé si entre els 4 em podeu explicar anècdotes de les vostres vivències com a alumnes, com a director, tu com a conserge, coses singulars que hagueu viscut a l'escola. Home, vivències, no sé, anècdotes potser n'hi hagin centenars, no? Jo me recordo ara una, que és, estàvem parlant abans de les vagues que van fer. Al principi dels 80 van fer una considerable i es van retenir força diners. Llavors, una de les reclamacions és que aquest diners que la Generalitat, que ja tenia els traspassos d'educació en aquella època, ens havia tret doncs, que reverteixin
a l'escola. A l'escola. Bueno, ens va arribar una certa quantitat. Què van fer amb aquests diners? Van comprar una tele, fixa't, una tele que a més era d'aquelles que feien per peces, no de marca. Van comprar un vídeo VHS i van fer un armari de totxo, d'obra, amb una porta metàl·lica per guardar la tele. Per guardar aquest tresor que teníem i que era la primera qüestió, diguem, tècnica la tele que arribava, i el vídeo. Que arribava a l'escola. O sigui, dit avui és... Sí, ara que hi ha les pantalles, les pissarres aquestes digitals... I però això per nosaltres era... Juanjo, no sé quina anècdota destacaries tu del teu pas d'estudiant. Eres bon estudiant? Regulant. Això no sé si es pot dir, a veure si els teus alumnes... La frase era, la meva mare sempre venia i deia, siempre me dicen lo mismo, podría sacar las notas que quisiese, pero como no quiere trabajar, aprobadillo justo. I aquí estic de mestra. I jo, l'anècdota que tinc és que des del principi l'escola ha estat superoberta a les famílies. Llavors, per fer la primera comunió, la catequesis ens la feien famílies. I va resultar que havien de fer la comunió a la parròquia de Sant Isidre, que està allà al costat. Aquí a Santa Eulàlia, sí. Però estava ocupada. I llavors es van trobar que no teníem on fer la primera comunió i llavors la van fer al gimnàs de l'escola. O sigui, aquell gimnàs va ser el lloc on jo vaig fer la primera comunió. Imma, la teva anècdota. La meva anècdota de fa temps, amb el temps que vaig estar, jo recordo com es vinculava l'escola amb les festes al barri. I et dic que com que va començar sent una escola molt, molt de barri, després s'ha obert molt més hospitalenca i més barcelonina, inclús perquè tenim ara actualment tenim població de tota la perifèria, no? Però recordo com les festes que fèiem quan venia la revetlla de Sant Joan i de més, com ens ajuntàvem i com era, l'ambient era de família de barri, de família d'escola. I aquest carinyo és el que més porto, de record. És que, perdona, que s'ha de tenir en compte que en aquella època aquest barri era com un petit poble. És a dir, teníem la Gran Via per un costat que ens separava totalment de la resta de la ciutat, de Santa Eulàlia, i per l'altra part, Barcelona, que no tenia res a veure amb l'Hospitalet. A més dels descampats que, com he dit abans, envoltaven l'escola. Vull dir que allí no hi havia església, però sí que hi havia veïns i escola. Llavors érem, com ella ha dit... L'escola tenia un paper important en el barri. Molt important, molt destacat i molt participatiu dins del que és el barri. Araceli, la teva anècdota. Doncs jo, mira, vaig començar l'escola a la biblioteca, que la biblioteca estava a l'escola, però era la biblioteca municipal, i va ser l'última que es va tancar. I només era l'escola, sinó també quan sortíem de l'escola, els nens i les famílies es quedaven a la biblioteca. I no ho sé, era com molt familiar. Molt familiar, les famílies. I la biblioteca ha sigut no només per l'escola, que era del barri, sinó per a tot el barri. El barri va ajudar molt perquè no es tancassi aquesta biblioteca. De fet, va ser l'última que es va tancar. Si us sembla, vosaltres heu parlat d'història, però fa uns dies vam visitar l'escola i vam parlar amb alumnes i alguns exalumnes més jovenets que vosaltres, que ens han explicat què ha estat per ells o què és per ells l'Escola Frederic Mistral. Si us sembla, anem a veure-ho, vale? Perfecte. La meva escola és molt gran. Doncs la meva escola és una escola molt gran, on hi ha un munt d'espais i un munt de coses, i és un lloc on pots fer molts amics. Per mi l'escola Frederic Mistral és un lloc molt especial. Porto des dels 3 anys i la meva germana aquest curs acaba 6è. L'escola és on aprendre i on trobar-me amb els meus amics. Té moltes coses decorades,
les parets, murals i tot això. I, bueno, és gran, amb un pati també gran. És bonica, gran, també està molt decorada. La meva escola és gran, decorada, bonica i té un pati preciós. Tots estem molt units, passem 5 dies de la setmana junts i compartim molts moments amb la, amb els mestres i els amics. L'escola és pitxim-pitxam. Això la descriuria molt familiar, molt amistosa, amb molt bona relació i molt propera amb els mestres. Per mi és càlida, o sigui, és això, és molta familiaritat entre tant els profes com les famílies molt implicades. O sigui, sempre s'han fet jocs i s'han generat espais com perquè tothom es sentís segur per venir i divertir-se, fins i tot ara quan som exalumnes que tornem venint. Per tant, doncs és com aquell espai segur per nosaltres. És un ambient bastant familiar que sempre se recuerda con buen ojo, con buena mente y te lo pasas muy bien. Aprendes, juegas, haces amigos, que a día de hoy algunos de ellos se han convertido en familia. Es bastante bonito todo, sí. El que més m'agrada del meu col·le és jugar al Lego. El que més m'agrada són els puzzles. Sí, m'agrada venir a l'escola, també més a més per passar el temps amb els meus amics. Per mi el que més m'agrada d'aquesta escola són les classes i el pati. El que més m'agrada són els companys, les professores i el pati. El que més m'agrada és el pati. Home, per mi el meu espai preferit serà sempre el pati. Allà vaig fer la majoria dels meus amics, vaig jugar, vaig caure, vaig riure. Les classes estaven molt bé, el gimnàs també està molt bé, però per mi el pati sempre tindrà, serà l'especial. Jo també destacaria el pati, perquè el pati és on passava tot el... Bueno, com els nens més lliures allà. Jo destaco més que nada els professors, perquè sempre a l'hora d'ensenyar lo hacen con mucha pasión, se nota que les gusta mucho su trabajo y te lo saben transmitir y siempre te diviertes mientras aprendes, que eso es muy importante para mí. A mí el que más me agrada es la educación física. El que más me agrada son mates y castellà. El que más me agrada es mates. A mí el que más me agrada aprender es matemáticas. A mí me agradan mucho las matemáticas. La meva asignatura preferida era inglés y por eso ahora estoy estudiando, vull semestre de inglés. A mí me agrada la asignatura de talleres. O si no, també m'agrada molt el projecte d'emprenedoria. A mi el que més m'agrada aprendre és pues, totes les assignatures. Teniu aquí una base de nens matemàtics, perquè no m'havia trobat mai que tants nens diguessin que els agraden les matemàtiques. Sí, sorprenent. Sí. Juanjo, hem parlat de història, parlem de com celebrareu aquests 50 anys d'història, què teniu previst fer? Doncs tenim previst, comencem el 12 de juny, dimecres, amb un acte doncs, que convoquem a personal de la Generalitat, de l'Ajuntament, exdirectors, exconserges, excuineres, què més? Exalumnes, exmestres, i farem doncs, una celebració doncs, per donar, no sé, perquè quedi una cosa bonica per commemorar els 50 anys, que també l'alumnat, els mestres i tot el personal que treballa amb nosaltres també tindrà el seu paper de rellevant. Això serà el dimecres 12. El dijous 13 el que farem és una sortida de tota l'escola junts i anirem a un parc al costat, esmorzarem junts, jugarem, doncs per passar un dia també. El divendres farem diferents balls que han anat preparant a les classes d'educació física i a la tarda fem una convocatòria
a tot l'exalumnat. O sigui, hi ha exalumnes que tenen 64 anys. Llavors estem fent difusió a través de les xarxes, a través d'enganxar cartells pel barri, perquè tothom que vingui a trobar-se amb exalumnes, exmestres i qui vulgui venir. Doncs Juanjo, Imma, Araceli i José María, moltes gràcies per venir. Esperem que aquesta celebració vagi molt bé i que des d'aquí també cridem a la gent, a aquests exalumnes, si ens estan veient o algú coneix un exalumne, doncs que s'apuntin i que participin en aquesta activitat i que vagi molt bé la celebració del 50 aniversari. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. El Servei d'Infermeria dels CAPs de l'Hospitalet promou els hàbits saludables entre els infants des del 2018 a través del programa Infadimet. Personal d'infermeria visita els centres escolars i explica, a través de personatges animats, un seguit de pautes d'alimentació i d'activitat física per portar una vida més sana. Hem visitat una d'aquestes sessions a l'escola Pau Sans. Ens informen les nostres companyes Montse Maneja i Helena Rodríguez. Sabeu qui és el Capità Vitamines, el nou superheroi dels nens i nenes? No sé si aquí ho saben. A veure, qui ho sap? Ostres! Doncs déu-n'hi-do, tots els nens i nenes de 5è de primària del Pau Sans ho saben. Expliqueu-nos qui és el Capità Vitamines. El Capità Vitamines és un personatge de l'Infadimet, uns dibuixos, entre cometes, que veiem a vegades a les hores de medi i que ens explica quines coses saludables podem fer des de ben petits fins a aquí. I a mi, la meva opinió, m'agrada molt i aprenc molt. Inclús una vegada vaig estar molt de temps menjant iogurts sense sucre. Molt bé, Déu-n'hi-do, perquè abans els menjaves amb sucre i de sabors? I sí, més o menys, posava maduixes i tot. Vosaltres ja des de primer, de primària, no, que esteu en aquest programa, i quines coses has canviat a partir d'haver fet aquest programa a la teva vida habitual? Quines coses has deixat de menjar, com el iogurt, o has posat més fruita, més verdures, més llegums? No sé, els he dit als meus pares que si podem menjar més verdura i poca cosa més, perquè la majoria ja ho feia. Doncs és que estem avui amb els alumnes de 5è de primària, com us dèiem, de Pau Sans, que estan fent aquest programa. Ells ja són els experts de l'escola, és el programa Infadimet, Infància i Dieta Mediterrània, que promou la dieta mediterrània entre els alumnes d'educació infantil i primària de diferents escoles. Tenim aquí a la Conxi Torralba, la infermera referent del projecte a l'hospital. Què tal, Conxi? Molt bé, molt bé. Aquí sempre molt ben acompanyada. Estem amb els alumnes experts de l'escola. Sí, ja estem amb els de 5è, tenim una trajectòria molt llarga amb aquest programa i crec que són tots uns experts. Explica'ns una mica quin és l'objectiu del programa Infadimet. El programa Infadimet, Infància i Dieta Mediterrània, el que intenta és promocionar hàbits de vida saludables, la dieta mediterrània i els estils de vida saludables. I es fan a diferents escoles de Catalunya. Quantes escoles hi ha ara mateix? Ara mateix a tota Catalunya hi ha unes 218 escoles que ho estan fent. Déu-n'hi-do. I l'Hospitalet cada vegada són més les escoles que es posen? És un programa que es va implementar aquí el 2018 i mica en mica s'ha anat estenent i cada cop hi ha més escoles. Als diferents barris, a través dels CAPs, dels centres d'atenció primària, doncs, es van proposant aquestes activitats, aquest programa a l'escola. I com ho dueu a terme? Aquest programa és un programa liderat per les infermeres d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut i el que fem és portar uns vídeos, per això és el més innovador, portem uns vídeos amb el Capità Vitamines, que el que és un superheroi, que ha ajudat de la Medi, que és una altra superheroïna, ensenya als infants estils de vida saludable. Els hi dona eines perquè ells decideixin quins hàbits i quines coses dels que ells fan beneficien a la seva salut. Continuem a veure si tenim algú que ens explica com es du a terme aquest programa. Explica'ns, a veure, què has après tu de moment? He après a menjar molta fruita perquè normalment m'agrada i també a menjar moltes verdures perquè també m'agrada molt. Com ha portat a terme aquest projecte durant tots aquests anys? Primer mirem un vídeo i després
com que diem entre tots com ha anat el vídeo, de què ha anat i tot això. Vale. I qui em sabria dir quines coses hem de menjar? Qui em sabria dir? A veure. Tenim que començar a menjar més, des de petits tenim que començar a menjar més llegums, fruites, verdures i... Ho has dut a terme amb els teus pares, els has dit, això no es pot menjar? Sí. Sí? Vosaltres també? Sí. Ah, sí? Explica'ns què has après i com ho portes a casa, aquestes coses. Abans ho portava així, però gràcies a l'Infadimet ara estem millorant i també alguna vegada ens han explicat algo de les etiquetes, que si posa, no sé què, de 0 azúcars és mentida, perquè, per exemple, la Fanta, aunque posi 0 azúcar, és mentida. Exacte, doncs aprenem coses de ben petits perquè puguem menjar saludable. Perquè s'ha de menjar molt xupa-xups, no? Ah, no. Que s'ha de menjar molta fruita, verdura, llegums? Bé, que ho fa molt bé, Conxi. Són alumnes ja que se saben totes les claus de la dieta saludable. Escolta, per què és important fer un programa així? Sí, és important per empoderar els infants i que ells tinguin les eines per escollir el que realment és saludable i no el que volen. Parlem d'alimentació saludable, però també parlem d'activitat física, parlem de control de les emocions, també treballem una miqueta les emocions ja amb els infants més grans de cinquè, parlem d'hàbits d'higiene, de rentat de dents, de rentat de mans. El programa és important perquè a l'enquesta de salut de Catalunya s'evidencia que l'excés de pes cada any va augmentant i els estils de vida saludables influeixen molt amb aquest excés de pes. Aleshores, nosaltres, amb aquest programa que té uns estudis previs, vam veure com aquest excés de pes, no només aquest es mantenia, sinó que a més descendia, en comptes d'anar pujant, cosa que és el que trobem nosaltres que es veu a la societat en general i a la societat mundial. Perquè ja s'està una vida més sedentària que abans, llavors s'ha de sí. Com fer les dues coses, no? Alimentació saludable i que es facin també una mica d'educació física, que facin una mica d'esport. Aquí les eines, els pilars són la dieta mediterrània, l'activitat física, les interaccions socials, també són molt importants, i sortir al medi, sortir a fora, sortir al carrer, sortir a la natura. Els nens s'han de relacionar i han d'estar més en contacte amb la natura. I molt important fer-ho des de I3, com deies, es comença a les escoles d'I3, I4 i 5, i cada any s'incorpora un nou grup. Això mateix, nosaltres comencem des de petits, això també va ser una mica innovadors, hi ha gent que pensa que no s'entera, però això és que així és una manera que van aprenent, van incorporant tots aquests hàbits i aquests coneixements com a propis i que els ajuda a decidir què és el que volen i a conèixer ja. Fa molta gràcia, no?, alguna vegada que he sortit d'aquí i he sentit els nens que deien: avui ha vingut una infermera a parlar-nos d'aliments saludables. No parlem de prohibits, de no prohibits, el que parlem és de què és saludable, que no, que hi ha coses que no ho són tant, que ho han de saber i que han de decidir què és el que volen menjar en cada moment. No vol dir que no puguin menjar mai algunes coses, però sàpiguen com a mínim que no són el més saludable. És que seria més fàcil que anéssim al supermercat i tinguéssim tot el menjar que sigui saludable, oi? Passa que ara avui dia hem d'anar mirant les etiquetes, mirant els productes, això és una cosa que a veure si algun dia canvia. Sí, això mateix. Això és una lluita que tenim molt des de sanitat, des de salut, intentar que la gent tingui accés a aquesta informació, no? La publicitat va cap a una direcció i nosaltres hem de tenir eines per saber què és el que realment és veritat i no ho és, i què és el que ens va millor a nosaltres. Doncs, Conxi, moltíssimes gràcies i felicitats per aquesta gran feina que feu. Vale, moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres, doncs, seguiu així, heu de tenir una alimentació saludable i fer exercici, d'acord? Doncs vinga, voleu dir adeu? Diem adeu tots? Adeu!
L'Institut de Santa Eulàlia és el més antic de la ciutat. Ja fa 10 anys que alumnes de la primera promoció, és a dir, alumnes de fa més de 60 anys, fan una jornada intergeneracional amb alumnes actuals per conversar sobre com era l'institut de la seva època i com és actualment. Fa uns dies es va produir una d'aquestes trobades i vam poder conversar amb exalumnes de les primeres promocions i amb alumnes de quart de l'ESO. L'objectiu d'aquesta activitat, d'aquest taller, és de que aquestes primeres promocions que van estudiar al nostre centre doncs, transmetin a les noves generacions què va, per una banda, què va suposar per a aquells adolescents a la ciutat de l'Hospitalet, al barri de Santa Eulàlia, que no tenien l'oportunitat d'anar a l'institut perquè al barri no n'hi havia, doncs el COPEM, l'Institut Santa Eulàlia, en aquell moment doncs, els va oferir l'oportunitat de poder ampliar els seus estudis i poder anar a la universitat. Bueno, la Maria Badia ens ho va demanar en el seu dia perquè li va semblar interessant que els cursos aquests de quart, d'ESO, pues, tenien una certa inquietud per conèixer els orígens del centre i com era el barri en aquella època, com era la societat, i ens ho va demanar i ens va semblar una idea estupenda. Perquè, de fet, la història sempre l'estudiem des de la prehistòria cap endavant, però potser seria més lògic començar per la memòria dels pares, dels avis, del passat recent, i això és el que et pot crear després una il·lusió o una motivació per continuar estudiant la història. Sí, bé, el de l'uniforme, que clar, ara ja la majoria d'instituts no anem amb uniforme, bé, els públics, i clar, crida bastant l'atenció veure com en aquest mateix espai abans sí que es portava aquest uniforme tant amb americana i això, i ara anem més normals. I jo ja sabia que al principi de tot no hi hauria noies a aquest institut, però es van afegir més tard i el que m'ha sobtat és que s'han afegit les classes mixtes i no han fet classes separades de nois i noies directament, sinó que els han juntat en quan les noies van entrar a l'institut. Bueno, em sembla un gest molt bonic que faci que vinguin doncs, les persones de la primera generació, homes, clar, això que el professor sempre estava com enlairat, enlairat, a veure. I bueno, ha sigut curiós. M'ha sobtat que no parlés el català, perquè com ells parlen molt bé el català, pues m'ha sobtat que no estudiessin el català a l'institut. I això és el que m'ha sobtat molt. A mi m'ha cridat l'atenció que no estudiaven anglès. Ara és com des de ben petits aprenent anglès i també m'ha sorprès que el que és el català tampoc l'aprenien, només parlàvem en castellà entre els professors i totes les matèries eren el mateix idioma i m'ha sorprès molt. Sobretot noto bastanta diferència amb la manera de vestir i sobretot perquè hi ha noies i a la nostra època no n'hi havia. I l'accessibilitat que tenen els alumnes amb els professors. Vull dir, el tracte és de tu a tu i nosaltres era de usted i en castellà no. Des de ben petites estem acostumbrades, llavors tampoc ens sobta tant, sí que és veritat que ells potser sí més, però al fons és una manera d'aprendre sobre noves cultures, noves religions, al final ens ajudem tots a tots, per tant, no importa d'on siguin, sinó som companys, amics i això és l'important. Gran i tens un cert cansament i bueno, però hem considerat que teníem que intentar trobar un relleu i aquí l'Antonio García Valls doncs, ha fet una bona labor de recopilar un nou equip. Jo sóc de la quarta promoció
i ells ens han demanat, com que ja fa molts anys que ho fan i es van fent grans, si volem rellevar-los, doncs encantat de fer-ho. I fer publicitat d'aquestes coses que ens van passar, que en general van ser molt agradables, doncs sempre et ve de gust. A mi m'interessa la història del meu institut, com ha començat la seva educació i com era el seu sistema educatiu. Llavors això m'interessa molt. A mi m'ha ajudat molt a saber com era abans el COPEM. Els meus pares van vindre aquí, llavors havia algunes experiències, però veure de gent que va estar inclús abans, doncs ha sigut molt curiós i molt xulo, la veritat. Em sembla una cosa molt interessant, ja que d'aquesta manera podem acabar comparant com han anat canviant certs aspectes en l'àmbit educatiu en aquest cas. I sí, molt interessant així també com ha anat canviant la societat des de, el que ens han dit del castellà i ara tot es fa en català i a veure si dintre de molts anys venim nosaltres. Doncs a mi em sembla molt bonic i molt tendre el que segueixin tenint la colla aquesta d'amistat i segueixin tenint contacte entre ells. A veure si nosaltres també mantenim aquest contacte després de tants anys, la veritat. Aquesta setmana el capítol d'OILH Explorers parla de Roser Narús i de la seva aportació a la ciutat, i ho fa en italià amb dues alumnes del nivell B1 de l'Escola Oficial d'Idiomes. Ciao Antonio, oggi passeggiando per l'Hospitalet ho visto la strada di Roser Narús. Tu la conosci? Certo, è una strada importante, nel centro della città, vicino al comune. Laura, parlando di Roser Narús, tu sai chi era? Sì, Roser Narús è stato un giornalista, drammaturgo, filantropo e massone nato a Barcellona nel 1845 da una famiglia benestante catalana. Ah sì, io so che è stato un prominente repubblicano federalista che ha partecipato attivamente alla vita politica e culturale della sua epoca. Con le sue opere ha dato un grande contributo alla lingua e alla cultura catalana. Interessante, è quello che ha scritto un sacco di opere teatrali. Sai perché è stato così importante qua all'Hospitalet? Anche se Roser Narús non ha mai vissuto mai all'Hospitalet de Llobregat, suo padre era nato in questa città e ha trascorso diversi stati qua. Prima di morire ha fatto una donazione per costruire l'edificio del comune e per creare accanto la prima scuola pubblica della città. Un dato curioso è che suo zio è stato sindaco dell'Hospitalet varie volte durante il secolo XIX. E ha fatto altre attività fuori dell'Hospitalet? Sì, certo, per diffondere i suoi valori e ideali ha diretto e ha promosso diverse riviste e pubblicazioni satiriche catalane dell'epoca. È vero, Laura, e non solo questo. La sua volontà di formare le classi popolari e di offrire un contributo sociale l'ha spinto a finanziare la fondazione della prima e forse più bella biblioteca pubblica a Barcellona, la Biblioteca Pubblica Arús. E dove si trova? Si trova a Passeig Sant Joan, numero 26. È un palazzo modernista meraviglioso. Infatti, la biblioteca è stata installata in quella che era la sua antica residenza. Che interessante la sua vita e la sua eredità. Ci sono tanti noti personaggi imparentati in un modo o nell'altro con l'Hospitalet? El ple municipal del mes d'abril va aprovar una modificació de crèdit per destinar 1 milió d'euros a les obres de rehabilitació de l'edifici de l'Escola Municipal de Música Centre de les Arts, al Gornal. La primera fase de les obres és la redacció del projecte, que es troba en execució i que està previst que quedi enllestida el juny del 2024. El 27 de setembre de 2023, uns 1.700 alumnes van ser desallotjats de l'Escola de Música Centre de les Arts després que apareguessin dues esquerdes horitzontals, una a una aula i una altra a la façana de l'edifici. Des de llavors s'ha treballat en l'informe sobre l'estat de l'estructura, en el qual s'ha determinat que les esquerdes estan ocasionades per l'assentament de les fonamentacions. D'aquesta manera, l'Ajuntament ha procedit a contractar mitjançant tramitació d'emergència la redacció d'un projecte tècnic de reforç i reparació de l'estructura de l'edifici de l'EMCA.
Actualment, les classes de l'EMCA continuen de manera provisional a la seu del Centre Municipal de Formació i Orientació al Treball, on l'alumnat i les famílies han celebrat l'actuació de reparació de l'escola a l'Avinguda Vilanova 32. Molt bé, perquè, hombre, quan ens van dir la notícia de que ens traslladaven, a mi em va costar una mica de gestionar per on ens ficarien i tot. El projecte tècnic de reforç i reparació es preveu que estigui redactat a principis del mes de juny. No obstant això, les famílies demanen a l'Ajuntament més informació sobre els terminis, ja que l'edifici del Senfo no és un lloc pensat per a les classes de música. Els agraeixo moltíssim que ens hagin donat aquest espai perquè puguin continuar estudiant i formant-se i gaudint de la cultura i de l'art. Realment no és un espai que estigui habilitat per lo que és l'EMCA, i una associació i un espai, vull dir, una escola com aquesta, amb tot el recorregut que té, es mereix un espai com cal. Llavors, m'agradaria saber quines són les dates i els terminis que tenen plantejats, si és que els tenen o no, però per almenys una comunicació per part de l'Ajuntament. Sense data oficial, el que és segur és que els alumnes acabaran el curs escolar a l'edifici del Senfo. El passat dilluns, l'escola FEB Sant Jaume va organitzar la tradicional jornada de donació de sang que cada any munta l'alumnat com una pràctica d'aprenentatge i servei. Enguany han aconseguit més de 50 donacions. Uns dies abans van visitar el centre per saber com organitzaven la jornada i com preparaven la clàssica flash mob que dinamitza la donació. Això és el que ens van explicar. Hem preparat un ball anomenat flash mob per conscienciar tots els alumnes més grans de l'escola que puguin conscienciar els seus pares, veïns i gent gran que coneixin per venir el dilluns dia 6 a l'escola a donar sang i així poder salvar el màxim de vides, perquè una donació són podem salvar 3 vides amb una donació. És un projecte d'aprenentatge-servei perquè els nanos de tercer de l'ESO estan fent tot un voluntariat, han fet tot des del logotip, des del lema, de la campanya de Dona Sang Regala Vida per aconseguir el màxim de donacions de sang. Tenim un company, l'Imanol, que ha superat una leucèmia. Ell ha vingut a Perú i fa uns mesos que ha superat la malaltia. Tenim un altre nano, l'Iker, que també ho està patint ara i ho està superant. I llavors, tota la força que estan transmetent per intentar el màxim de donacions de sang, doncs, ha estat superimportant. Jo he tingut càncer, leucèmia, i per això he tingut que necessitar moltes bosses de sang, incloent linfocits, glòbuls vermells, blancs i tot, per poder sobreviure a aquesta condició que he tingut. Pues aquí tindríem el cartell, que seria el cartell que hem creat nosaltres mateixos, i el lema també. Hem fet motxilles, hem fet carnets, i tot això ho podreu estar a la donació de sang, que serà el 6 de maig de 4 a 8 a l'Escola Sant Jaume de la FEB. Aquí tindreu que venir. M'agradaria que tots vinguessin a donar, perquè tant m'ha salvat a mi això, les bosses de sang, per una persona que m'ha donat incògnitament. Llavors, que m'ha pogut salvar a mi, també puc salvar a altres persones amb una mísera donació. Més de 200 alumnes, pares i mares de l'escola Canigó van participar el passat diumenge a la 6a edició del cross d'aquesta escola. Enguany, la cursa va tenir lloc a la Remunta. Per 6è any, l'AFA de l'escola Canigó va organitzar el seu cross, una competició en la qual participen molts dels infants i adults que pertanyen al centre, un dia de festa, germanor i esport que sempre té una rebuda molt positiva. L'objectiu és tenir una diada anual en la qual fem germanor d'escola i ens unem doncs, tots els cursos de l'escola Canigó, que fem des d'infantil fins a l'ESO, i doncs, tenir un dia maco en el qual doncs, també promovem l'esport i de germanor. El cross va tenir una participació de més de 200 alumnes i familiars, curses per als més petits, per a alguns pares i també una competició inclusiva. És un dia molt especial per tots els pares i nens que estiguem tots junts aquí, pues, un dia de fer esports i, bueno, a part del temps d'acompanya, o sigui, ha sigut un dia molt especial. Bé. Segur? Sí. M'has perseguit, anaves darrere meu? Sí. M'has guanyat a mi també, no? Sí.
però el cros de l'escola Canigó és molt més. Durant tot el matí va haver tallers de xapes, polseres o medalles, ioga familiar i actuacions de balls urbans. Crec que popping, que és un estil que se hace como pasos de pop, por ejemplo, este, que me gusta mucho y pues me gusta mucho bailar, la verdad. Tenim molts alumnes a l'escola que formen part del Canigó i bueno, ens proposen col·laborar per recaudar fons i estem aquí per donar-los un cop de mà i que hi hagi més gent, que puguin veure el ball i que puguin tenir pues, més oportunitats per millorar la seva escola i tot el que necessitin. Com sempre, el cros de l'escola Canigó va deixar molt bon regust. Ara toca pensar en l'edició de 2025, la setena d'aquesta iniciativa de l'AFA del Centre Educatiu. L'alumne hospitalenc de segon de batxillerat, Adrià Oriol, ha aconseguit la segona de les quatre medalles d'or atorgades a València a la cloenda de la fase final de l'Olimpiada Espanyola de Biologia, que dona accés a participar a la International Biology Olympiad 2024. Oriol, alumne del Col·legi FEP Tecla Sala, serà l'únic representant català en aquesta Olimpíada, que tindrà lloc el juliol a Astana, al Kazajistan. A la final internacional participarà amb altres 3 estudiants espanyols i competiran amb alumnes de 80 nacionalitats, com ara la Xina, la Índia o els Estats Units. La primera setmana de juliol, els 4 seleccionats es concentraran a València per preparar-se conjuntament i viatjar plegats al Kazajistan. L'Adrià va ser el primer classificat a la fase de la selecció catalana. Quins elements constructius s'han de tenir en compte quan es fa un edifici per evitar la propagació d'un incendi? La resposta a aquesta i altres preguntes sobre la seguretat als edificis han format part d'una classe pràctica que el cos de bombers ha impartit als alumnes del cicle formatiu de grau superior de projectes d'edificació de l'Institut Provençana. Els alumnes del cicle formatiu de grau superior de projectes d'edificació de l'Institut Provençana aprenen el codi tècnic de la edificació i la seguretat contra incendis directament al parc de bombers. Estem estudiant un cicle superior de projectes d'edificació i hem vingut avui al parc perquè ens expliquin sobretot els sistemes contra incendis. Sí, és xulo i és interessant perquè també ens expliquen com professionals sobre això. Estem estudiant un cicle formatiu grau superior, és un cicle de construcció i edificació, amb la propagació dels incendis, sobretot, perquè es controlen de manera diferent i s'han d'estudiar a cada cas. El Codi Tècnic de l'Edificació és el conjunt principal de normatives que regulen la construcció d'edificis a Espanya des de 2006. El cos de bombers explica als alumnes les condicions de protecció contra incendis que han de complir establiments industrials i edificis. Estem fent, com cada any, una jornada amb l'Institut de la Provençana, que fan uns mòduls formatius de construcció. Per una banda, els expliquem el que és la particularitat del foc i dels incendis dintre el món de la construcció, i d'altra banda també veuen una part, que és la part del parc de bombers, el seu funcionament, se'ls explica la metodologia de treball, què és el que ens trobem habitualment o què es poden trobar de cara a un futur professional. Bueno, ens han explicat sobretot alguns sistemes de com evitar la propagació tant interior com exterior, i també ens han parlat sobre algunes coses que podem fer al futur. Els alumnes del Provençana han acabat la jornada fent una visita al parc de bombers. Aquesta setmana els protagonistes de la secció A mi m'agrada són l'Eric, la Lucía i la Martina, de l'escola Sant Jaime, que ens recomanen un cantant i un llibre. Hola, em dic Eric, tinc 11 anys i vaig a 6è de primària del Col·legi Sant Jaime. Avui vaig a recomanar música en anglès. No tinc ninguna cançó preferida, però un cantant que escolto de vegades és Shawn Mendes. La cançó que més m'agrada de Shawn Mendes és Nothing Hold Me Back. Abans no m'agradava molt la música en anglès, però em vaig donar compte que quan escolto música en anglès aprenc paraules noves en anglès. Vaig conèixer a Shawn Mendes perquè la meva germana escoltava molt aquest cantant. Recomanaria aquest cantant a la gent de la meva edat o als meus companys. Hola.
Hola, jo sóc la Lucía. I jo sóc la Martina. Som de 5è. Del Col·legi Sant Jaime. Venim a recomanar aquest llibre que s'anomena Matilda. Es tracta d'una noia que és una gran lectora que li agrada molt llegir, però els seus pares no són així, són molt diferents. Té una professora que s'anomena la senyorita Honey, que és una molt bona professora, però la directora no és res bona. La directora s'anomena la senyorita Transwood. És una directora d'una escola que és horrible. I pues, la senyoreta Jone és l'única mestra que es comporta molt bé amb els seus alumnes. Aquest llibre nosaltres ho recomanem perquè és un llibre molt bonic que podràs aprendre algunes coses a valorar el que tens. Jo vaig conèixer el llibre quan vaig anar a la biblioteca i pues, jo estava molt interessada en un llibre d'aquest autor, que s'anomena Roald Dahl. Jo ho vaig conèixer per un familiar i em va agradar molt perquè és una història que és molt bonica i em va agradar moltíssim. A mi, la part que a mi més m'agrada és quan adopten a la Matilda. A mi la part que més m'agrada és quan, al final, quan adopten a Matilda i pues, viuen la senyoreta Honey amb Matilda una vida molt feliç. Jo recomano el llibre als nens de la meva edat perquè jo crec que comprenen el que vol dir aquesta història. La noia té uns pares que no la valoren, però és una noia molt bona i ho recomanaria per unes persones de la meva edat, 11 a 12 anys. I fins aquí Aula ELEAC. Recordeu que podeu recuperar el programa a la carta al nostre web eleacdigital.cat. També podeu tenir més informació a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter i Instagram. El pròxim dimecres parlarem del festival Film Seré, que organitza l'alumnat i el professorat de l'Institut Eduard Fontserè. I també us oferirem un nou capítol de la secció Connexió Frederic Mistral. I a més, assistirem al final de curs del programa ELEAC Escoles Sostenibles. Us hi esperem. Fins dimecres.